Hola, primer va venir la pujada de la quota dels autònoms en plena pandèmia. Després, el nyap de la web de la Generalitat per repartir els 20 milions d'euros. I com que no hi dos sin tres, a les properes setmanes els autònoms i la ciutadania en general rebrà una altra bufetada. Mentre s'obliga a pagar més quota d'autònoms i mentre 545.000 autònoms es barallen per unes engrunes de 20 milions d'euros, el Congrés es prepara per aprovar uns pressupostos que destinen 2.342 milions d'euros als programes especiales de armamento. Sí, ho heu sentit bé, 2.342 milions d'euros, 117 vegades més que les ajudes pels autònoms. A finals de 2018, el PSOE va aprovar gastar-se fins al 2031 un total de 13.000 milions d'euros en les següents armes. 248 blindats 8x8 Dragon, per 2.100 milions d'euros. Actualització de l'avió de combat F-2000, 906 milions d'euros. 1.172 milions d'euros de suplement pel submarí S-80. 1.381 milions pels 9 helicòpters militars NH-90. 819 milions d'euros per modernitzar els helicòpters Chinook. 1.617 milions d'euros per 2 satèl·lits Hispasat de comunicació militar i 5 fregates F-110 que costen 4.325 milions d'euros. La pandèmia ha trastocat la vida de milions de persones, però els 2.342 milions de l'armament no es toquen. I el que és pitjor, gairebé tothom calla. Ciutadans i el PP van criticar molt, i amb raó, la pujada de la quota dels autònoms decretada pel govern de PSOE i Podemos. Però veureu com Arrimadas no diu ni piu sobre els 2.342 milions que es gastaran en armament. El PSC i els comuns han criticat, també amb raó, el nyap de la Generalitat i els 20 milions d'euros, però no diran res dels 2.342 milions que es gastaran en armes. La pregunta és, de veritat cap partit li dirà al govern que o suspèn el programa especial de armamento o no li aproven els pressupostos? De veritat obligaran els autònoms a pagar una quota més alta i a barallar-se per 20 milions d'euros i ningú dirà prou mentre el Congrés aprova 2.342 milions d'euros per un armament que no ajuda a ningú en plena pandèmia? La ministra de Defensa, Margarita Robles, ha dit que la despesa en armament és despesa social perquè també crea llocs de feina. Sobre això, cal llegir els magnífics treballs del Centre de l'As d'Estudis per la Pau, que explica que hi ha evidència científica suficient que demostra que invertir aquests diners en energies renovables o en serveis socials genera el doble de llocs de treballs i de molta més qualitat que la indústria militar. De veritat que en un país on milions de persones estan a punt de perdre la feina, els nostres partits permetran que l'Estat segueixi beneficiant el conglomerat industrial de l'armament mentre deixa tirats els autònoms i la resta de treballadors? I una altra pregunta important, com és que una despesa tan enorme de 13.000 milions d'euros no mereix ni un minut a les tertúlies ni un titular a les portades dels diaris? Estem parlant de molts i molts diners. És possible que tots aquests diners serveixin també per silenciar partits, mitjans i tertulians? Felip de Borbó porta molt de temps fent pressió per augmentar la despesa en armament. Sabem quanta comissió il·legal s'emporta aquest senyor? El govern del PSOE i Podemos vol aprovar al llarg de les properes setmanes uns pressupostos que donen 2.342 milions d'euros a les grans indústries d'armament mentre els treballadors, els autònoms i els petits empresaris del nostre país s'enfonsen. I ho fan aprofitant-se dels silencis dels partits i dels mitjans de comunicació. Hem de trencar aquest silenci i obligar-los a fer marxa enrere. Per això, si estàs d'acord en que aquesta despesa és intolerable i que és un insult, passa-ho.